totes els grans serveis d'una gran ciutat i el punt estratègic d'una gran ciutat, però som un poble, som petits, ens coneixem entre tots i això fa que tot aquest recorregut del dia a dia sigui supermàgic. No? Tranquil·litat, aquesta pau que se sent a Viladecans, jo crec que és un dels fets més remarcables doncs, que té la ciutat i que, vulguis que no, doncs, sempre s'agraeix. Doncs, aquí a Viladecans tenim moltes instal·lacions esportives, és una ciutat que llueix d'això i, vulguis que no, doncs, en un futur poder col·laborar amb tot l'Ajuntament fent doncs, i portant aquest esport, aquesta experiència i tot això que jo conec, després d'haver viscut tantes i tantes experiències, jo crec que seria doncs, un somni fet en realitat. Además, creo que la oferta cultural en general y el Atrium ofrecen muchos servicios interesantes, ya no solo en espacios cerrados. Viladecans también ofrece mucha oferta cultural en espacios abiertos con el Teatro al Carrer y otras iniciativas similares. Yo creo que de Viladecans destacaría la localización, la ubicación geográfica tan espectacular que tiene. Tenemos el aeropuerto a 10 minutos y el puerto de Barcelona a una media hora. Creo que es fantástico, es punto de entrada, de salida, es nexo de unión con el mundo a un abrir y cerrar de ojos. Viladecans es el pueblo perfecto para vivir, es mi pueblo. Pero es que además cuando dices, ¿y cómo definirías, no, este pueblo? La verdad es que antes lo intentaba pensar, ¿qué palabras pensaría en definir mi pueblo? Y dije, oye, pero si es que al final Viladecans tiene las letras que define este pueblo, empezando con una V en mayúsculas, ¿no? De vitalidad, de que te da vida, ¿no? Esta es la ciudad, ¿no? Y las personas que vivimos en ella.